La filosofia del Serranya Corresort ens ha portat a tenir un ikigai, i aquest ikigai vol reflectir que busquem el benestar de les persones, del territori i del planeta. Llavors, a nivell social, per exemple, participem donant producte per molts quintos, també fem patrocinis, però sobretot, el més important, on canalitzem totes les nostres ajudes, és amb la nostra moneda ecosocial, el Social Cerdans. És una monedeta de fusta que hem encunyat i que el que fem és premiar les persones quan fan coses que són positives pel medi ambient, com per exemple reutilitzar la tovallola, venir en vehicle elèctric o en transport públic, recollir la brossa per la muntanya. I llavors a la recepció tenim unes guardioles, 3 guardioles, que corresponen a 3 projectes. Són projectes que anem canviant, són dinàmics, però que sempre busquem aquest impacte positiu en el territori.